Ei, què passa? Soc DJ Raven, amb el número 6, Viva Espanya! Espanya ordenant-se a si mateixa que visqui quan ja està viva. És que aquest país no té remei, sempre ordenant coses a tothom. Amb el número 5, arriba Espanya. Alerta, perquè si Espanya es separa d'Europa, surt de l'atmosfera i arriba a l'espai, es pot perdre. Seria demasiado arriba a Espanya, espera l'espai. Escolta'm això. Amb el número 4, a por ellos. A una celebració espanyola no pot faltar l'homenatge als clàssics dibuixos de la nostra infància. Corre, corre, que viene el coyote. Amb el número 3, Aitana, tu has fet superestrella. Per què no li poses lletra a l'himne d'Espanya? Marta Sánchez ja ho va fer i no va acabar de quallar. Ànims, tu pots. Amb el número 2, Gibraltar espanyol. Gibraltar espanyol, sí, però què passa amb la isla de Perejil? Sisplau, Jovenalla, no l'oblideu. I amb el número 1, Perro Sánchez, hijo de Malament. No està bé mossegar la mà de qui ha posat la pantalla al teu poble perquè puguis veure la roja. Jo sóc DJ Raven i aquest ha sigut el meu top 6 de càntics de la selecció espanyola. Quin és el teu? Deixa'm als comentaris.